I'm Dick Orivas of the Pakistan. Thank you now, Ains, Fatres, Ains, Kibis, Akarajada. Estic aprenent català perquè m'agrada aquesta llengua i volia parlar amb la gent d'aquí i amb la meva amiga que es diu Laura. Vaig fer un curs de nouvinguts i em va agradar molt. Al principi era molt difícil, però ara ja l'entenc. I a poc estic començant a parlar.